Doncs endavant, senyor Cordón, té la paraula. Gràcies. Doncs jo vinc de la plataforma Crowdcube, té l'origen a Regne Unit i ens vam establir aquí a Barcelona el 2014. Um, us explicaré una mica uh, com funcionem, com ha dit l'Oriol, les diferents clàusules que tenim a la segona part. Um, primer de tot, com per no donar res percebut, realment... Um, què és el crowdfunding o què és el crowd equity aplicat aplicant el crowdfunding a l'increment de capital o a la cerca de finançament mitjançant ampliacions de capital. Val? Simplement és eh, una eina a través que es vehiculitza a través d'una plataforma online, en, la, en tots els casos realment, on un gran nombre d'inversors eh, aposten o, o es comprometen a invertir en una empresa a canvi d'una participació en el capital de la mateixa val? i realment això es fa a través d'una plataforma tecnològica i tot el procés en principi pot ser online. En el nostre cas, realment CrowdCube pel que fa és eh, l'anàlisi de projectes i eh, fa una due diligence per donar un, un, un deal flow als inversors que estan registrats a la nostra plataforma, com tots aquells que s'hi vulguin unir. Um, el nostre objectiu és tenir un llistat d'empreses de tots els sectors, som agnòstics en aquest sentit, de qualsevol etapa uh, i, i fer el mix d'aquest. Som els intermediaris en el mig que, que gestionem la relació a llarg termini entre els inversors i les empreses. Um, com deia, som una plataforma que té el seu origen al Regne Unit el 2011. Des d'aquell moment hem, hem finançat unes 350 empreses en total, d'aquestes, en l'últim any i mig, unes 21 aquí a Barcelona. A Espanya, en general, la major part uh, s'ha de dir que són, són catalanes. I en aquest període hem finançat uns 3 milions i pico d'euros de, per a aquestes 20, 21 empreses. Um, do, tot, com ho hem fet, això? Uh, realment, el, el procés de filtratge que esmentava abans... Um, en aquest període d'any i mig hem rebut unes sol·licituds de, que estarien per sobre de les 500. Um, de totes aquestes, tot i això, moltes no, no era, potser no tenia una empresa constituïda, potser encara no tenien un prototip, llavors es van caient moltes d'aquestes i d'aquestes 500 en van publicar unes 39 i d'aquestes es van finançar un, un 21. Nosaltres el que diem que fem, en certa mesura, és compartir el procés de, de finançament amb els inversors. És a dir, és li, nosaltres proposem, vam proposar unes 39 empreses que complien tots els requisits mínims per considerar-les invertibles, però van ser els inversors eh, tan professionals com no professionals els que van decidir finalment quines d'aquelles els feien més confiança i en quines creien en el seu projecte de, de futur i de creixement. Com podeu veure, hem tingut empreses de qualsevol sector, Um, eh, a la part de la dreta teniu les de tecnologia, internet, e-commerce, etc. Després hi ha una bona part, un, pràcticament un 30%, que són del sector retail, alimentació, edu educació, una mica de tots els sectors. Um, I els models d'inversió. En general, el que avui us explicarem, tant jo com la resta, és que principalment n'hi ha dos. Un, uh, el que fem servir nosaltres, tant aquí com al Regne Unit, que és d'inversió directa. Um, per què? Les raons... Eh, és a dir, què vol dir inversió directa? L'inversor, a canvi d'una quantitat, passa a ser soci directament de l'empresa objecte d'inversió. És a dir, ets, ets soci igual que els fundadors eh, dins d'aquesta empresa. Val? Eh, per què hem decidit? Evidentment, no hi ha cap sistema perfecte i, depenent de la importància que donguis als diferents punts que hi ha aquí, doncs et, et pots decantar per, un, per una versió o una altra. Realment el que a nosaltres ens interessava era poder reduir el cost de transacció pels inversors a zero amb, amb l'objectiu clar de que poguessin diversificar. Evidentment, les startups tenen un perfil de risc molt elevat i és imprescindible poder diversificar sense costos eh, addicionals, tant dinversió com de sortida. Val? en aquest sentit, eh, també creiem que era important sobretot pel perfil d'inversor que tenim, que és petit inversor. Si te... Per exemple, la, la inversió mitjana està sobre els 2.500 euros per persona uh, i empresa. I creiem que era molt important que tinguessin accés als incentius fiscals. Desgraciadament, un, uh, a Espanya únicament és possible tenir accés a aquests incentius fiscals si ets un inversor directament en el capital de l'empresa. Si hi hagués un vehicle, com en l'altre cas, uh, en molts casos um, l'inversor, per desgràcia, perd aquests incentius fiscals. Evidentment, la resta de, de punts els podem parlar després, però eh, el, que, el que nosaltres perseguim és fer servir els estatuts socials com a eina primer, perquè tot el procés d'inversió sigui online, és a dir, el ser un document públic no cal signar-lo, eh, i que garanteix eh, els drets, eh, evidentment, de propietat, una vegada està el registre mercantil, i que reguli a llarg plaç, a llarg termini, la relació entre l'inversor i, i l'empresa garantint els seus drets d'informació, garantint els drets d'arrossegament, per exemple, passem a la següent. Perdó, una mica, exacte, els, els, les característiques principals. Realment, eh, com ho fem això? Dividint les participacions en dos tipus, i després hi entrarem en més detall. Participacions amb dret a vot i sense. Això què vol dir? Um, que els inversors minoritaris potser els que deia abans, que inverteixen de mitjana uns 2.500 euros, eh, tingueu en compte que si la valoració de l'empresa està per sobre de... Si està per sobre de mig milió, realment la teva participació dins l'empresa és, és ínfima. Per tant, eh, com en les primeres rondes no hi, ha, no hi ha un... És a dir, el dret a vot, perdó, havia de dir, que es perd en el moment en què te'l compren. No? Nosaltres intentem facilitar la vida tant els inversors com els emprenedors. Llavors la llei el que permet és dividir els tipus de participacions en dos: Amb dret a vot i sense. El que permet la llei espanyola realment no és eliminar-lo, sinó que deixa l'empresa comprar aquest dret a vot. Evidentment, només es pot emetre un dividend si hi ha benefici. En els primers anys de l'empresa, um, normalment les empreses no tenen benefici, per tant, aquests inversors minoritaris continuen tenint dret a vot el que nosaltres preveiem a més llarg termini és a mesura que aquestes empreses uh, tinguin uh, creixement i tinguin benefici puguin permetre's uh, pagar aquest dividend en el moment potser en el que hi ha hagut diverses rondes i en el que l'emprenedor potser ha perdut ja la majoria uh, del capital social i el temps de control. Val? Uh, però si voleu després entrem en, en més detall. I després una de les últimes um, solucions que incloem en els nostres estatuts és sempre oferir a l'inversor i a l'empresa una manera de sortida. Com desinverteixo? Doncs d'una manera similar. Si no hi hagués previst una venda a un tercer, el que nosaltres preveiem és un sistema de recompra de participacions uh, regulant les condicions de sortida des del moment en què tu decideixes invertir. Vale? S'ofereixen eh, uh, una rentabilitat mínima a partir de la qual, si no es compleix, una, no et poguessin comprar obligatòriament i que els inversors tinguin l'opció de voluntàriament poder vendre la, la, la seva participació si es donguessin unes certes condicions. Val? Tradicionalment, les operacions de finançament solen tenir dos, dos contractes diferents. Un, per una banda, els estatuts socials i, per una altra banda, un pacte de socis. El que hem fet nosaltres, en, en la, el 90% dels casos, és eliminar el pacte de socis i incloure totes les condicions eh, uh, que normalment estarien en aquest contracte dins dels estatuts. Quin tipus de clàusules són aquestes? Eh, uh, per exemple, el dret d'acompanyament. Eh, uh, si fem un resum primer, dret d'acompanyament, què vol dir? Eh, uh, els inversors, si el soci principal ven, tenen dret a acompanyar-lo i vendre en les mateixes condicions. Eh, uh, dret d'arrossegament, justament el contrari. Eh, uh, el soci fundador té dret a obligar a vendre als uh, inversors minoritaris si ell té una oferta d'un tercer. Evidentment, això nosaltres ho, ho regulem i diem que si no tenen els inversors minoritaris una rentabilitat mínima de la seva inversió, doncs la venda pot ser voluntària però mai obligatòria, que precisament és el que intenta regular aquest tipus de clàusules. Uh, una mica el que, el que he començat a a dir abans, el, el dividend mínim sent per les participacions sense dret a vot. El que és més interessant d'això és per l'emprenedor. Quan l'emprenedor encara té el control de l'empresa, en les primeres dues o tres rondes, eh, sempre té la majoria del capital. Per tant, encara que no tingui benefici, aquest, aquestes participacions que poden representar el, el 30% de la, del capital a, eh, a una tercera ronda, realment no té gaire impacte perquè sempre continua l'emprenedor tenint la majoria del capital social. És justament en les, si, si l'empresa tingués necessitats de finançament a molt llarg termini, uh, de forma recurrent, si aquesta empresa comença a tenir beneficis, a partir d'aquell moment, tot i que l'emprenedor hagi perdut el major, el, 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 més del 50% del seu capital... Uh, podrà continuar tenint el control de l'empresa, ja que hi haurà un gran percentatge d'inversors, els minoritaris, que a canvi d'aquest dividend o de la compra d'aquest dret a vot, continuarà mantenint el control de la seva empresa. Evidentment, aquesta, aquestes participacions continuen tenint dret a, de dividend ordinari uh, i sí que és veritat que tenen dret de liquidació preferent. Què vol dir això? si, si la meva empresa fa fallida, en el cas de que tingués algun actiu, els inversors minoritaris cobrarien abans que el fundador. Normalment el que ens, el que ens estem trobant és que realment les empreses de serveis eh, que no són industrials realment els actius que tenen són, són molt, tipus eh, material d'oficina i poca cosa més. O sigui que realment aquesta clàusula en el 90% dels sectors amb els que hem treballat fins ara realment no té gaire, gaire rellevància. Um, el que havia apuntat abans una política de recompra evidentment la venda i compra entre els socis dins de la mateixa societat és lliure i, i no es regula nosaltres donem la facilitat que dins de la pròpia plataforma hi ha un fòrum pels inversors uh, de manera privada una vegada la ronda es tanca i es pot fer servir com a eina de uh, denunciar que un vol uh, vendre les participacions a qualsevol altre soci um, i el que també deia la, una política de recompra és a dir, si jo no tinc intenció, si la meva empresa té un flux de caixa positiu i jo no tinc intenció com a emprenedor de vendre aquesta empresa a un tercer, vol dir que els inversors que estan dins um, en principi no tenen una sortida clara o un retorn de la seva inversió. Per tant, el que nosaltres proposem és, en aquell moment en el que l'empresa tingui beneficis, com he dit, tenim sectors de tot, molt, molt, en el sector retail, evidentment que té un flux de caixa diferent a empreses de biotec o empreses d'altres sectors amb unes dades de finançament contínues. Um, per tant, aquestes empreses que tenen un benefici a partir del segon o tercer any poden destinar una part, evidentment, primer al dividend mínim i a partir d'aquí a oferir a aquells inversors que estan dins que vulguin tenir liquiditat de la seva inversió, doncs oferir-los uh, la recompra de les participacions. Uh, totes aquestes clàusules, com deia, estan dins dels estats socials. Um, I, i l'última seria el dret d'adquisició preferent. Què vol dir això? Com, com hi ha més d'un tipus de participacions, A i B, una serien amb dret a vot i serien les de l'emprenedor, l'emprenedor sempre que hi ha un soci o les participacions amb dret a vot sempre tenen preferència en l'adquisició de les eh, participacions dels minoritaris. És a dir, abans de oferir les meves participacions a un altre minoritari, li he d'oferir primer a l'emprenedor, si ell diu que no té capacitat de comprar-les, doncs llavors el, eh, ho puc oferir a qualsevol altra persona. Uh, Molt bé, doncs. Ja està. Doncs gràcies, senyor Cordons. Quina flexibilitat o qui s'encarrega de negociar aquells contractes de rondes posteriors que et poden fixar alguns Venture Capital? Si podeu dedicar dos minuts a, donar la vostra resposta, plau, Oriol. En el nostre cas, si hi ha rondes successives, mmm de moment, en les empreses, en les 20 i escaig empreses que hem finançat aquí a Espanya, hem tingut un parell que han fet rondes successives um, i el qui ha negociat el clausulat, de fet, els estatuts no s'han modificat. Um, sí que és cert que han sigut inversions uh, d'inversors professionals que han uh, construït o uh, acordat amb l'empresa un pacte de socis uh, on s'incluïa o es feia alguna modificació a la, als drets d'informació que, que teníem els minoritaris. Tipus una reunió trimestral amb ells personal, etc. Coses d'aquest estil. I això qui ho liderava? Això ho, li, ho va liderar l'emprenedor. Um, perquè si no modifica les condicions aplicades als inversors que han entrat a la ronda de Crowdcube, en, aquest, en els dos casos que us comento no ha sigut el cas, per tant no havien de demanar permís a, a ningú. Uh, era simplement uh, una cosa addicional que demanava l'inversor professional. Um, I hi ha un, parell d'empreses més que estan a dia d'avui preparant rondes successives. Els nous inversors se'ls aplicarà les mateixes clàusules que ja hi havia en el seu moment i una de les avantatges de tenir potser 100-150 inversors és que els, que ja, els, els inversors existents estan finançant o ja s'han precompromès a cobrir pràcticament el 70% de, la, de les noves necessitats de finançament. Per no, per no anar més lluny, per exemple, a Crowdcube mateix, al Regne Unit hem fet quatre rondes, tres d'elles s'han fet a través de la pròpia plataforma i a dia d'avui tenim més de 600 inversors que continuen confiant en l'empresa i una de les avantatges és que si tu mantens els teus inversors informats um, i els mantens una mica en el dia a dia de l'empresa, no molestant-los excessivament, sinó potser mensualment o trimestralment, eh, tens garantia pràcticament de que si les coses van més o menys semblants al que tu havies eh, previst inicialment, i ets transparent amb, les, eh, amb els nous esdeveniments amb els que es va trobant l'empresa, eh, els inversors que ja tens dins et continuaran finançant eh, el creixement en rondes successives.